Amor mío. ¡Oh! Ya lo sé. Le Sense dormir. Ha passat de jugar de titular a xupar banqueta. Tres mesos l'any i no se li torna a veure el pèl. És molt bonic dir que ets diable. No... També vam estirar les cames. Una copeta de degustació a cada una d'elles i a les 11 del matí ja veiem les estrelles. I sense protestar, a l'estació la vaig acompanyar. És plegada i sortada, carinyo, el nostre no funciona. Ai, Susana, carinyo, el nostre no funciona. Tu què en penses, Susi? Home, jo crec que sense dormir no està bé. Que no es va bé. A sense dormir s'ha de netejar. I s'ha d'asfaltar. I també s'hi ha de participar. I treball general. Podem anar a votar o podem fer junts els plens o podem cuidar el negoci, que junts no som bons socis. Marques, carinyo, el nostre no funciona. Que no ho arreglarem cantant. Ai, arribes, carinyo, el nostre no funciona.